Ens tens a nosaltres. Tu ets dels nostres! Tu creus que desapareixerà Skypiea? Però abans de fer-ho, d'això... Oi que et faràs de la nostra tripulació? Mare meva, estic tan content de ser viu. Ei, tu, on ets, barret de palla? Vinga, puja a bord, va, Frankie! Puja al meu vaixell. Només per això m'embarcaré amb vosaltres, per fer-me càrrec del manteniment del vaixell. Us ha quedat clar o què? Per què m'heu hagut de venir a salvar? L'únic que vull és morir! Encara no t'ho he sentit dir! Vull que diguis que vols viure! Vull viure! Potser sí que estic sol, però puc lluitar i ho penso fer sempre que tingui la bandera del doctor per defensar. No, no estàs sol! Tu ets dels nostres! Ja! Em sembla que em quedaré aquí, nois. Ara que quan vulgueu em podeu venir a veure. Calla! I anem, va! Ja t'he dit que res d'això no és assumpte teu, Rufi. M'he estat de Castilla ara mateix. Rufi, ajuda'm! Nomi! Recorda que ets una dels nostres! Un moment. Nosaltres dos tenim somnis impossibles. He pensat que us faré de cuiner al vaixell. De debò, gràcies! T'haig d'agrair molts anys de la meva vida! Però què t'empatolles? Puja aquí, va. Què? Tu ja formes part de la nostra tripulació, no? Bala de goma! Goma! Burro! Sabies que no tenies cap possibilitat de guanyar-me! Sisplau! Deixeu-me tornar amb vosaltres, sisplau! Va, burro! Afanya't i agafa'm la mà! Un cop a l'esquena és la vergonya d'un espadatxí. No tornaré a perdre! Algun inconvenient? Rei dels pirates!